El passat dissabte es portava a terme la cinquena quina infantil i familiar al casal de barri de Sant Miquel d'Olot. Aquesta quina tenia unes característiques molt especials, ja que, un any més, tots els regals eren joguines. La recollida de joguines que s'ha portat a terme aquestes darreres setmanes de Nadal amb gran èxit i era la base d'aquesta activitat. Es podia guanyar peluixos, contes, jocs de taula, material per pintar. Es volia que els protagonistes d'aquesta activitat siguin els nens i nenes, ja que havien de ser ells qui juguessin amb els cartrons i que cridessin línia. La quina servia com espai on tota la família podrà gaudir d'una bona estona i emportar-se regals ben originals. Poc després es feia una xocolatada per descansar i agafar força. Aquesta activitat estava organitzada per l'Espai Lerai amb el suport d'entitats i veïns del barri. Els més guapos de la quina. Tenim un jove aquí també. Jo no enganyo, què? El 31! 3-1! 31! La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.